Avui és Sant Isidre el Llaurador, el patró dels pagesos. Per Sant Isidre el blat deu ser igualat. Sant Isidre llaurador s'emporta la pluja i porta el sol. A Sant Isidre el blat comença a espigar. La civada com l'espelta, per Sant Isidre desperta. El maig és dolent si Sant Isidre no punxa. Sant Isidre arribat, tot el blat, Sant Isidre el melonat, ni nascut ni per sembrar. Sant Isidre faveter, roba faves i no té.